Sant Pancraci, Carles, Hanna, que som les cares habituals del programa Ocupat, però no, avui tenim una més. Ella és Laura Miñana. Laura, benvinguda, gràcies per estar així. Ella està així perquè hem complit superar aquesta xifra de 5.000 amics en Facebook i ha vingut convidada a aquest programa. Què t'ha paregut? Ha estat molt a gust, m'ha paregut tot molt interessant, hi ha molt de treball, darrere de les càmeres també, i és un equip que se veu que esteu tots molt compenetrats, hi ha molt bon rotllo i gent molt treballadora i molt amable. M'ha trobat com en casa. És el que més t'ha cridat l'atenció del programa? No sé, el decorat, la gent... He vist que sou gent, no sé, perquè en la tele no tractes en les presentadors ni en les persones que esteu fent el programa, no? I vull que he pogut parlar amb vosaltres i en tots, que sou gent que se nota que esteu treballant en algo que és per ajudar a la gent. I se nota que ho viviu, que la gent esteu molt volcats en el que és el fi del programa. Tu, Carles, i tu, Lau, que faràs un comiat per tota la gent que ens veu, per tots els amics de Facebook, per celebrar això, que ja en som més de 5.000 i que has estat així. I, bueno, si voleu. I jo per a què me quede? Per no deixar-me soles. Molt bé. Bueno, però no ho passes massa bé perquè si no ens quedarem sense feina. On està Cat Hanna? No crec. Molt bé, doncs res, amics. Així l'acompanya Lau Miñana, a la que desitgem que torni al programa, però ja amb un lloc de treball, diríem, baix el braç, que segur que el trobarà, si pot ser gràcies a l'Ocupat, millor que millor, doncs anem a atrevir-nos a acomiadar el programa. Ha sigut un plaer estar en ells, així en el programa, i vull dir a tots que estigueu sempre animats, que n'hi ha que anar en busca de la sort i estar sempre oberts a l'esperança de trobar treball i que aquest programa ens ajuda molt a tindre un al·licient més.